Un nou estiu comença a la Costa Brava i amb això un turisme massiu que condemna les persones i el territori, però aquesta vegada amb un afegit. Sortim d'una pandèmia i la nova normalitat ens dibuixa un futur i un estiu incert. Les velles problemàtiques no han desaparegut, però se n'afegeixen de noves. El turisme de masses no és sostenible a llarg termini i cal replantejar aquest model que ens condemna. No podem dependre'n exclusivament, cal que ampliem l'horitzó per guanyar el futur. El turisme s'ha anat imposant sobre molts sectors com l'agricultura. Això provoca una seriosa dependència cap a ell. Cal repensar aquest model per no trobar-nos en situacions de desempar econòmic en moments com els d'enguany. L'especulació urbanística destrueix el nostre territori i el nostre ecosistema. No volem que especulin a costa nostra per poder seguir mantenint aquest model. Estem farts que juguin amb les nostres vides en benefici d'uns pocs. Aquest model que ens condemna a feines precàries durant la temporada per poder subsistir la resta de l'any. Cal que ens unim per fer front al model turístic actual, repensar-lo i combatre el capital que ens condemna a unes vides precàries. La Costa Brava és més que turisme. La Costa Brava és més que turisme. La Costa Brava és més que turisme. Prou turisme massiu a Costa Nostra. Prou turisme massiu a Costa Nostra. Prou turisme massiu Prou turisme massiu a Costa Nostra. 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 Per unes polítiques que no especulin ni destrossin el territori, que siguin sostenibles mediambiental i econòmicament, els joves guanyem el futur.